la producció, distribució i formes de consum de la música han canviat radicalment des de la popularització d'internet i arran del desenvolupament de la tecnologia digital. La paradoxa és que s'escolta i es compon més música que mai, però la indústria està en crisi i viu un profund procés de transformació. Pels apocalíptics, internet està matant la música. Pels optimistes, el potencial de la tecnologia és il·limitat. Per la creació, que ha esdevingut més fàcil i col·laborativa, per l'aprenentatge, que avui té un gran ventall de recursos, i també pel consum, que no té límits en les propostes i que es poden gaudir en qualsevol lloc. La tecnologia digital suposa el retorn de la música popular? En el 10 watts d'aquesta setmana coneixerem el Reactable, un instrument per fer música electrònica, una aplicació per apropar la música clàssica a tothom i una eina informàtica que aposta per l'autoaprenentatge interactiu. També entrevistarem a Xavier Serra, director del Laboratori de Tecnologia Musical de la Universitat Pompeu Fabra. Una experiència de ciència ciutadana per fabricar-se el propi sintetitzador i una visita a un taller de luthiers completen el 10 watts. Tothom pot i hauria de fer música. Això no vol dir que tothom pugui fer bona música. Però el concepte de música popular, fins fa 100 anys, era la música que feia el poble, no la música que es feia perquè la comprés el poble. En aquest sentit, donar eines per potenciar la creativitat sols pot ser positiu. Soc Sergi Jordà, soc professor en el Departament de Tecnologia de la Universitat Pompeu Fabra, investigador en el grup de tecnologia musical, l'MTG, i també sóc fundador de Reactable Systems, i avui estem aquí a la seu de Reactable Systems en el Parc Tecnològic Barcelona Nord. El Reactable és un instrument musical per fer música electrònica en directe, que vàrem començar a treballar amb ell en l'any 2003 i vàrem presentar mundialment cap al 2005-2006. Es va fer popular perquè la Björk el 2007 el va utilitzar en directe i des del 2009 l'empresa Reactable el fabrica i el va modificant i avançant. I bàsicament és un instrument que té forma de taula circular on es fa música col·locant objectes i movent objectes i relacionant-los entre si. Digamos un efecto. Percussiones. Bajo y un poco de ritmo. Parteix d'un concepte que s'anomena síntesi modular, on hi ha diferents parts o mòduls que tenen diferents funcions. Aleshores, aquí el que tenim és que hi ha uns quants objectes que emeten so, ja poden ser fragments, loops, sintetitzadors, i en uns altres objectes que fan efectes, com per exemple filtres, repeticions, i tot, la majoria d'efectes que s'utilitzen en música electrònica, i tocar això vol dir en directe crear les combinacions, les xarxes entre tots aquests objectes i controlar els valors o els paràmetres de cada un d'ells. Hem aconseguit fer una versió reduïda del Reactable molt més assequible, que per primer cop en l'iPad permet no solament tocar amb els dits, diguéssim, el multitouch, sinó també utilitzar objectes. La nostra aposta realment per al futur proper
és treballar cada cop més agents experts que puguin ajudar els músics, tant a donar-li solucions estilístiques que relacionades amb el que normalment aquest músic fa o altres músics, i això que pugui ser de la manera més fluïda. És a dir, no es tracta de que l'ordinador de sobte o el sistema et digui escolta, podries fer això. No, vull dir que això que es creï com una mena de diàleg entre l'instrument intel·ligent i el músic que el toca. Aquest joc es diu Becoming the Maestro i l'Álvaro ens està jugant ara, i és un joc que hem desenvolupat per apropar la música clàssica a qualsevol persona. En aquest joc hem analitzat una sinfonia, hem identificat els instruments que estan tocant, després hem separat de l'àudio les contribucions dels diferents instruments i podem oferir una aplicació que interactua amb la peça. Per exemple, l'Álvaro està donant l'entrada als diferents instruments de l'orquestra, està també fent el gest que controla el ritme o el tempo i pot aprendre sobre la música jugant aquest joc. Soc l'Emília Gómez, soc enginyera de telecomunicacions i músic i soc professora agregada del Departament de Tecnologies de la Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, investigadora i CREACadèmia, i actualment coordino el grup de recerca en Music Information Research del grup de tecnologia musical. L'objectiu del projecte Fènix, de fet, és intentar fer tecnologies que ajudin a fer la música clàssica més accessible. Per tant, el que fem és descriure automàticament aquesta música i presentar aquesta informació de manera que la persona pugui entendre millor aquesta música. Llavors, amb aquestes tecnologies d'anàlisi automàtic de música podem encontrar patrons, podem trobar coneixement i podem fer aplicacions útils per l'escolta musical. Doncs hi ha tecnologies d'anàlisi de so, d'anàlisi musical, és a dir, intentem integrar coneixement de musicologia o d'anàlisi musical amb coneixement d'acústica, de quin és el so que estem sentint, i després hi ha una tecnologia també de seguiment de gests, en aquest cas de gests del director. Per tant, és tota aquesta informació musical que integrem. Integrem informació auditiva, informació musical i informació gestual. La tecnologia Fènix és molt útil per millorar l'escolta musical. Els lutiers són arquitectes de la música. Resisteixen el pas del temps. Construeixen els instruments com ho feien al segle XVI. La tasca dels lutiers és la construcció d'instruments de corda, tant de corda polsada com de corda fregada per arc. Addicionalment, a mesura que s'han anat envellint o fent-se malbé, s'ha hagut d'afegir una feina addicional, que seria la restauració i el manteniment d'aquests instruments. El procés de creació d'un instrument seria el mateix que el que passaria pel cap d'un arquitecte. Ningú es posa a apilar maons perquè sí, sinó que primer de tot has de tenir un concepte, una idea en el cap, plasmar-lo en paper, fer un disseny, fer un dibuix, a partir d'aquell dibuix inicial treure motllos i plantilles, fer una llista de material, quines fustes, quines mides, quines qualitats, i començar a construir des de zero, a partir de peces, fer tot el procés progressivament fins a tenir l'instrument acabat. La feina de luthier, bàsicament, no ha variat gens des del segle XVI. El procés de construcció o de manteniment d'un instrument segueix sent totalment artesanal, tot i que podem arribar a fer servir tecnologia punta per analitzar certes parts,
tant del vernís com de la fusta. I és una feina que crec que està molt ben valorada, però per una part molt específica, que és el músic interessat. No és una feina que sigui massa coneguda pel públic en general. Ara, qui toca l'instrument tant de forma professional com d'afeccionat, evidentment valora molt la nostra feina perquè ens complementem, ens necessitem mútuament. El músic necessita un luthier que el conegui de la mateixa manera que un metge de capçalera et coneix. I llavors pots posar a punt un instrument de manera molt personalitzada per a un músic molt concret. La tecnologia no ens afecta en absolut. Són absolutament compatibles i et puc dir que realment tenim molts clients, són professionals, que toquen moltes tecles en el sentit de que tant toquen l'instrument de manera tradicional com en un moment donat tenen un violí elèctric, s'enxufen amb una pedalera i comencen a fer sons sintetitzats, toquen música de qualsevol estil. No és incompatible. El desenvolupament tecnològic encara deixa espai als artesans. Xavier Serra és el director del Laboratori de Tecnologia Musical de la Universitat Pompeu Fabra. Biòleg de formació, la seva vocació és l'enginyeria musical. Em dic Xavier Serra, sóc professor del Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions a la Universitat Pompeu Fabra i dirigeixo un grup de recerca en tecnologia musical d'aquesta universitat, segurament un dels grups més grans que hi ha a nivell internacional d'aquest tema. Què es fa en un laboratori de tecnologia musical? En el nostre cas en particular, a la Universitat Pompeu Fabra, estem dins diguem-ne d'un departament d'enginyeria i, per tant, l'enfoc és bastant des de les enginyeries i utilitzant metodologies que sorgeixen de l'àmbit de la informàtica, com intel·ligència artificial o de l'àmbit del processament del senyal, i els apliquem a problemes musicals, siguin dels aspectes més de com fer música, dispositius per ajudar els creadors, dispositius per ajudar els intèrprets fent instruments musicals, eines per facilitar l'aprenentatge de la música. I la veritat és que darrerament un dels àmbits que han crescut més i on hi ha un interès més gran, també industrial, és el que, dins del context de les tecnologies de la informació, totes les eines que ajuden a organitzar, a buscar, a recomanar música i tot el món d'internet i el fenomen musical que està sorgint arrel del potencial d'internet i la web. Què ha suposat l'expansió de les tecnologies aplicades a la música per creadors i usuaris? Realment, arrel de la tecnologia han sorgit nous instruments, han sorgit nous estils musicals, noves maneres d'entendre i de pensar la música, i està clar, han sorgit maneres arrel de les tecnologies de la informació que trenquen molts dels esquemes tradicionals, permet reutilitzar material d'una manera molt més fàcil i, per tant, repensar la creació musical de maneres molt diferents. Els usuaris li permeten un accés molt més directe a la música. Hi ha molta més música que mai, hi ha molta més interacció amb la música que mai. Per tant, evidentment, trobarà gent que no estarà d'acord amb aquest ús de les tecnologies, però per mi el potencial és tan enorme que si els mateixos músics, els mateixos enginyers i la societat ho sap utilitzar, el potencial és increïble. Quins canvis en la creació musical s'han produït per aquest desenvolupament de les tecnologies? La manera de fer ha canviat molt i per mi un aspecte fonamental és l'aspecte col·laboratiu, el potencial d'internet, de les xarxes, de col·laborar, de compartir. I això ha canviat molt, inclús l'essència de la música. D'alguna manera, tota la indústria discogràfica, tota la indústria basada
amb una individualitat basada en una personalitat i del fet molt individual de la creació, s'està trencant i per tant, estan sorgint formes molt obertes de crear, de col·laborar, de consumir, que són molt pròpies del nostre temps i de la web. Quina és la situació actual de les llicències de drets d'autor musicals? Està clar que amb una nova tecnologia i en aquests moments amb internet, amb la web i un sorgiment segurament encara no consolidat d'una nova indústria del coneixement, una nova indústria de la música, fa falta un altre model legal, un altre tipus de llicències. I les llicències obertes, les llicències tipus Creative Commons, que s'han anat desenvolupant en els últims anys, és una resposta a aquesta realitat que encara costa d'introduir, perquè la indústria va fer molts diners i certs músics van fer molts diners amb el model anterior i, per tant, costa fer un canvi, però clarament aquestes llicències són molt més obertes, són molt interessants per poder explorar noves idees tan creatives com industrials, com comercials, i per tant està canviant radicalment tot. Queda ben clar que la nova realitat de la música, deguda a les xarxes i a la creació col·laborativa, fa necessari un nou marc legal. Però el so musical, més càlid i orgànic, no deixa de tenir seguidors. Befaco es una asociación, somos un colectivo de diseñadores de sintetizadores modulares Eurorack. ¿Qué es esto? Básicamente, instrumentos musicales electrónicos. Son sintetizadores para hacer música electrónica, que se componen de módulos. Vas haciéndote distintos módulos que tienen distintas funciones y luego tú diseñas tus propios sonidos. Hacemos talleres, montamos kits de montaje para que entusiastas de la electrónica y de las manualidades monten sus propios módulos en casa o que vengan a uno de nuestros talleres a montárselo con nosotros y nuestra ayuda. En Hangar, todos los jueves, organizamos una consultoría abierta y gratuita sobre electrónica musical. Entonces, cualquier persona que esté trabajando en algún tipo de proyecto artístico, que tenga una necesidad de electrónica musical, puede venir y le echamos una mano. Puede venir a utilizar nuestras instalaciones, nuestras herramientas y nosotros pues asesoramos sobre la mejor manera de llevar ese proyecto a cabo. No vamos a hacer el proyecto a nadie, no vamos a sacarle las castañas al fuego, no queremos quitar la parte divertida a nadie, pero les ayudamos a que lo lleven a cabo. Pues detrás de un sintetizador Befaco se esconde un 90% de tecnología analógica, de circuitos analógicos que llevan en internet desde los años 70 y una pequeña parte digital. ¿Por qué analógico también? El analógico tiene calidez, tiene un carácter orgánico, vivo, por llamarlo de alguna forma, que lo digital no tiene. El nivel de complejidad de los sintetizadores es un poco el nivel de complejidad que uno quiera darle. Me explico. Una de nuestras labores es facilitar al entusiasta su entrada en el mundo de la electrónica y la electrónica musical. Partimos desde un kit muy sencillo, con unas instrucciones básicas, paso a paso, para que cualquier persona pueda hacerlo, pero vuelvo a decirlo, toda la información está ahí, tenemos los esquemáticos, tenemos las placas y entonces digamos que en el proceso de fabricación las preguntas que le vayan surgiendo a la mente inquieta es la que le hace aprender más y más y más. Entonces partimos desde algo
muy mecánico hasta introducirse de cabeza y convertirse en un freak. A Hangar és possible fer-se un sintetitzador a mida al gust de cadascú. El projecte internacional Telmi trenca amb el paradigma clàssic de l'aprenentatge de la música. És un complement al mestre tradicional. Mi nombre es Rafael Ramírez, soy doctor en Ciencias de la Computación, soy profesor permanente de la Universidad Pompeu Fabra y soy el director del grupo de Music and Machine Learning Lab. La primera aplicación que vamos a enseñarles se llama Telmi, porque el proyecto en el cual se ha desarrollado es Telmi, y lo consiste en detectar el sonido y los movimientos de una persona que aprende un instrumento. El caso, la demostración que vamos a ver, es en el violín. Izquierda, derecha. A ver, cruzalo con las cuerdas. El violín tiene unos sensores, en este caso son con cables, pero también desarrollamos tecnología sin cable. Y los sensores lo que miden es velocidad, fuerza, la posición exacta del arco con respecto al violín. Y esto nos da información de si un estudiante lo está haciendo bien o mal. Esto añadido al sonido, evidentemente, se pueden inferir muchas cosas del aprendizaje musical. Hay una tasa de abandono grande entre la gente que estudia música, mucha gente lo deja, entonces tratar de que más gente tenga acceso inicial y que más gente se quede estudiando música. Usamos tecnologías de varios tipos, usamos sensores, que son micrófonos, obviamente, para el sonido de lo que uno toca, cámaras de diferentes tipos para captar los gestos musicales, la técnica en cuanto al cuerpo, y usamos también sensores de músculos para darnos cuenta qué músculos se activan en qué partes del entrenamiento. Y también usamos electroencefalografía para medir la señal cerebral o la actividad cerebral a estudiar qué sucede cuando aprendemos música en cuanto a actividad cerebral. Todo el mundo puede tocar un instrumento. Es una falacia eso de que solamente la gente que nace con alguna actitud, no, es cualquier persona puede tocar instrumentos, incluidas las personas con discapacidad. La segunda aplicación que les enseñaremos se llama iHarp. Fue desarrollada por Zacarías Bambacusis, que es un estudiante de doctorado que acaba de terminar. Está diseñada para gente que puede controlar la mirada, pero básicamente es lo único que puede hacer. No puede controlar movimientos ni finos ni no finos en corporales. Entonces, la idea es que la persona puede tocar un instrumento solamente mirando la pantalla. La analogía sería tener un piano en el cual, si uno ve una tecla, la tecla suena. Aquí tienes todas las notas y puedes tocar mirando, solo mirando las notas aquí en esta región, tocas notas. Entonces vamos a intentar tocar una escala, muy bien, en esta región, aquí esos puntos. Y aquí, muy bien, muy bien. El iHarp está basado en tecnología primero de ordenador, pero el sensor importante en esta aplicación es un eye tracker, es un sensor que detecta dónde el usuario está mirando. Porque este colectivo de personas no es que puede o no hacerlo con mayor o mayor dificultad, es que tiene imposibilitado en la actualidad hacer música. Entonces quisiéramos que esto se difundiera para que mucha gente que no tiene la posibilidad física de tocar instrumentos pueda hacerlo. La música i la tecnologia sempre han anat lligades, però el que sí que és cert
és que, com passa en tots els àmbits, les tecnologies digitals en els darrers anys estan disparant les coses a una velocitat, diguéssim, a la que no estàvem acostumats. A on ens portarà, és a dir, a on arribarem amb aquest binomi de tecnologia i música? Suposo que potser d'aquí unes dècades serem capaços d'escoltar la música que sentim en el nostre cervell. Però jo crec que per això encara ens falten uns quants anys. La música és algo molt indispensable a la vida de l'ésser humà, no? Totes les cultures tenen música i la tecnologia ara està a l'abast de tothom. Per tant, la tecnologia musical realment és un àmbit molt interessant perquè dona molt de si i també es relaciona amb altres aspectes com són el ball, l'expressió, l'emoció, té possibilitats també en la teràpia. Per tant, sí que cada vegada veiem més aplicacions i més coses que podem aportar. Nuestra motivación principal son varias. Una es que la música genera beneficios más allá del aprendizaje musical. Cuando uno aprende a un instrumento, se ha visto que hay cambios neuroestructurales en el cerebro que hacen que tengamos habilidades de otro tipo. Por ejemplo, la gente que toca música se ha visto que tiene menos riesgo a tener enfermedades neurodegenerativas cuando es mayor, tiene más materia gris, o sea, más neuronas en la parte motora, en la parte auditiva, en la parte del lenguaje también. Los niños que aprenden música se ha visto que el coeficiente intelectual se incrementa, el nivel de atención, la sociabilidad. Entonces, todas estas habilidades tratamos de que sean accesibles al mayor número de personas, incrementando el grupo de personas que tienen acceso a la educación musical. L'essència de la música ha canviat en els darrers anys. La idea de la creació individual ha esdevingut obsoleta. S'han consolidat noves formes de crear i gaudir de la música. Han sorgit nous estils i nous instruments. Però en aquest paisatge tecnològic digital, la visió romàntica perdura. La cultura dels lutiers, els discs de vinil, els tocadiscs de sempre, viuen avui una revifada. Perquè, malgrat tot, la vella música conviurà amb la nova generació.